aquell barri de polígon industrial, com un polígon industrial. Allà on hi ha els Mossos d'Esquadra, la ITV... Mm-hmm. Bueno, pues allà on hi ha la Simón, la fàbrica Simón, aquesta electricitat, passes la carretera, hi ha la carretera aquesta, la passes i llavors vens a aquest cantó d'aquí. Sí, passada aquesta muntanya, passat Sant Francesc, passes aquest cantó d'aquí. I llavors allà també hi ha tota una exploració d'unes muntanyes que pugen. O sigui, al darrere, com ara estem aquí al darrere d'aquesta carretera, però més endavant. I un dia hi hem d'anar-hi perquè no... ja veuràs que no hi has anat mai. I llavors li va morir el marit. I diu, mira, hosti, i com ho explicava, com havia passat, com havia cridat els a les urgències, com l'havia trobat, què li havia dit. Saps? La dona la va ajudar amb una senceresa, saps? Tan sencera, ella està força fotuda, no? Però tan sencera acceptant la mort i... No, no, mira, la meva filla se m'emporta al migdia a dinar, però jo dic, no, no, jo vull anar cap a casa, jo vull anar cap a casa. Ella com a casa, que té una casa superbella. No estic enllà i tal. O sigui, que vulgui seguir fent la seva vida, no se'n vulgui anar a casa de la seva filla ni res, no? Vulgui seguir amb els seus quatre trastos i allà tranquil·la, saps? Després et posa malament i, et repeteix uns quantes ratos i et dirà, vale, el que ja està fet, per favor, la terra, i però... Ja està. I és el que m'he de fer fins a setmana, saps? I també m'agrada que m'has acompanyat un dia de festa, perquè... són aquests dies que se senten les absències. Perquè és com un desespero d'acabar la feina i mirar així al redador i com de dir què tinc que atendre ara. I està molt fresc, no? I ara no, ara és com de dir com em mimo. Com em mimo, com em sento, com... tot reflexiu, no? I a vegades dius... No? I a vegades ho he fet de donar gratuïtament. I no m'agrada gens, saps? Hòstia, com és cagada aquí, que dones. Per favor, si tens necessitat, jo què sé, cava o el que sigui. D'anar-te donant compte dels errors i proposant-te canvis i després donant-te compte com, hòstia, mira, no em passa. Aquest petit canvi no em passa ara ni per la mullera, hòstia, menys mal, no? De donar gratuïtament.